Un centenar d'aranyencs i aranyenques van participar a la Marxa per la Independència organitzada per les seccions locals de l'Assemblea Nacional Catalana d'Arenys de Mar i d'Arenys de Munt. El punt de trobada va ser al Calissai a les 5 de la tarda i des d'allà van sortir caminant fins a arribar a Can Jalpí, on es va trobar amb la marxa que baixava d'Arenys de Munt. L'acte va acabar concentrant unes 500 persones davant del Monument a la Independència. Un cop acabats els parlaments, es va viure un ambient festiu i familiar on els nens i nenes van poder gaudir d'inflables i una sessió de contes amb Albert Estengre. Isabel Romano va obrir l'acte i va donar pas a la lectura del manifest. L'alcaldessa de Sant Iscle, Núria Sans, l'alcalde d'Arenys de Mar, Estanis Forts, i l'alcalde d'Arenys de Munt, Josep Manel Ximenis, van dirigir-se als assistents amb uns breus parlaments. Núria Sans va recordar que Catalunya és un país ocupat que va perdre la seva independència a mans dels seus veïns. Els fets històrics ens han precedit any rere any, amb l'única finalitat de que Catalunya sigui lliure. Històricament ens van envair per manllevar-nos la independència. La nostra terra va passar a mans dels veïns, que no en van tenir prou amb el territori espanyol i volien una Catalunya espanyolitzada. Van voler la nostra riquesa, sense tenir en compte que no només era diners el que ens robaven, sinó també la llengua, la cultura, els costums, les tradicions, la nostra manera de fer. Tot plegat, la nostra identitat com a poble català. El model de país que els catalans necessitem pel futur de la nostra terra, per la riquesa del nostre territori, de la seva gent, tota, tant se val d'on siguin, tant se val d'on vinguin, mentre estimin i respectin Catalunya, tant a nivell cultural com de llengua, costums, tradicions i maneres de fer. El model de país que ha de garantir un futur pels nostres fills, el model que ha de garantir la sanitat, l'educació, el servei a les persones, el model que ha de prioritzar l'estabilitat econòmica, el que ha de vetllar perquè qui el sosté, el poble català, sigui lliure. Els catalans som gent oberta, negociant, dialogant, pacients, amb memòria històrica, justos, generosos, malgrat els tòpics que corren per altres terres sobre les nostres virtuts. Per la seva banda, Estanis Forts va afirmar que ja ha arribat l'hora d'assolir la independència. Si haguéssim de buscar un titular, un lema, pel sentiment que respira la societat catalana i cada vegada amb més força, aquest seria ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou. Prou d'aquest lent agonitzar que no s'acaba mai. Prou de lligams, de cadenes. Prou d'estar subjectes a un estat opressor que ens escanya sense escrúpols. Prou d'haver d'arrossegar una mort que clava ferotge les urpes a una terra que no li pertany. Prou d'haver de suportar una llosa que sense parar, dia rere dia, ens enfonsa més i més a terra. Prou de patir els efectes d'una malaltia que no ens correspon. Prou, simplement i en poques paraules, d'Espanya. Ara, més que mai, el camí, la solució, és la independència. Prou de ser uns pobres masells que callen en silenci, abaixant el cap davant injustícies cada vegada més evidents i intolerables. Deixem de ser membres d'una nació sense estat per esdevenir membres d'una realitat, per molt que els hi dolgui, una realitat territorial, històrica, cultural, social, però sobretot, i amb això no ens ho podran prendre mai, una realitat de sentiment i de pensament. Visca Catalunya lliure! Ximenis va parlar de l'oportunitat que va tenir Arenys de Munt de pujar-se al tren de la independència amb la primera de les consultes populars i va dir que aquest tren porta cada dia més velocitat. La nostra oportunitat es va presentar, ens va trobar a l'estació i vam decidir pujar. I aquesta oportunitat, aquest tren, és un tren que s'està accelerant i que s'està accelerant dia a dia i cada dia anem molt més ràpid. Estem a dins del procés i el procés s'està accelerant i s'està accelerant moltíssim. Aquest procés que nosaltres no som gairebé conscients de que s'està accelerant, perquè estem a dalt del tren. Quan algú està a dalt d'un tren, no sap ben bé a quina velocitat està anant. Només ho veuen els que estan a fora. I els que estan a fora, que són els europeus i els bascos, per exemple, ens estan dient que estem anant a una velocitat altíssima i que tenim la independència a tocar. És veritat que estem accelerant la velocitat del nostre tren i el nostre tren cada dia s'està apropant amb molta més rapidesa al nostre destí final. El nostre destí final només pot ser la nostra llibertat, la nostra independència. L'11 de setembre serà d'aquí 10 dies. Hem d'anar a Barcelona. Hem d'anar tots a Barcelona. I hem d'anar a Barcelona a prendre els carrers. Barcelona és el cap i casal. És la capital de la nostra nació.
Sense Barcelona no som res. Per això hem d'anar-hi tots, a prendre els carrers de Barcelona, perquè tothom, perquè tot el món sàpiga què és el que volem, què és la nostra llibertat, què és la nostra llibertat per construir un país nou, un estat nou, perquè així ens podrem també construir un món nou, un món diferent en el que nosaltres també estiguem representats. Avui és un dia important per tots nosaltres, és un dia de felicitat, és un dia en què ens falta un dia menys per aconseguir la nostra llibertat i és un dia menys per aconseguir la nostra independència que la tenim a tocar. Els 3 alcaldes van signar les cartes on demanen al president de la Generalitat que faci el possible per iniciar el procés de secessió de Catalunya de l'estat espanyol. L'acte es va tancar amb el cant dels segadors.